Beer! We need one beer! Hola, benvinguts a Tastar Birra. Programa número 4. Comencem. Vinga. Avui parlarem de l'estil IPA, l'estil de moda. L'estil que vas a qualsevol parada de cervesa artesana de qualsevol fira de Catalunya i et posen IPA. I que tenen m'agrada. IPA. I dius, no vull una IPA. Bueno, és que només tenim IPA. Només fem IPA. Bueno, doncs posa'm una IPA. Doncs d'aquestes. I per això tenim dos superexemplars. La Punk IPA de Brewdog De i Navarra. l'altra, que és de Navarra, que és dels amics de Mítica, que és la Inguma. O Inguma. Inguma, no ho sabem. No ho Hem sabem. de preguntar al Jordan. Vale. I de música, doncs, avui escoltarem Crim, 3 cançonetes Del grup de punk de Tarragona, de Tarragona. 2011, 3 CDs, toquen bé, canten bé, Són bona gent, són bona gent, sí. te'ls follaves, Bueno, depèn de les cerveses IPAs que m'hagi begut, depèn del número d'IPAs. com la Tropical Riot. I després parlarem d'una notícia S que va de tampons mullats en alcohol. Sona bé, el Vinga. programa d'avui, no? Doncs va, comencem. Comencem parlant de l'estil IPA. Què és una IPA, doncs? Jo t'ho dic, ho sé. Què és? Indian Pale Ale. I això què vol dir? Jo què sé, algo d'índios, no? Bueno, realment és una història interessant. La Sí. IPA... La IPA ve... Sí que és anglesa, però no és índia. És de quan els anglesos van colonitzar la Índia. Que els barcos, la cervesa que enviaven no arribava bé, llavors l'havien de llupolar molt més perquè es conservés més i arribés en bon estat a la Índia. I per això es diu Indian Pale Ale, però realment és anglesa. I amb tot això què vol dir? Doncs que és una Amarga. cervesa... No ha de ser amarga. És una cervesa llupolada, ha de ser moderadament forta i ben atenuada i amb un final sec. Sí, però de ben atenuada hi ha algunes marques que no atenuen. Bueno, això ja cada cerveser fa la seva recepta, però en realitat el principal és que ha de ser aromàtica, ha de tenir, o no hauria de tenir tocs de malta, tot i que pot tenir si són lleugers, ha de tenir una carbonatació mitja a alta i ha de tenir una certa amargor però no ha de ser forta. I pot ser que sigui des del principi al final, però mai ha de ser dura o astringent. Vale. Com moltes de les que pots provar, bueno, no moltes, però algunes sí que són Sí, astringents. sobretot les que se't queden a l'estanteria de casa i no te'n recordes i estan una mica ja passadetes. Bueno, clar, si tu et veus les IPAs, si tu deixes envellir les IPAs, doncs jo no t'ho aconsello. Ja. La vida és així. Així que què et sembla si comencem a provant... Quina vols provar, la Punk IPA o la... Jo començaria per la Punk IPA perquè l'altra ja l'he provat. I així comencem amb algú. Aviam com sona. Oh, sí. Com ha sonat. O com a patat. Aviam si la saps tirar, perquè sempre tires amb molta espuma i saps tirar bé. Ara. Mira com sona, això. Molt bé. Què li veus? Ara, per començar, té una olor boníssima, té una olor molt floral, Molt punk. algo de cítrics també. És un color daurat, àmbar daurat, per la qual és correcte per l'estil. I a veure el gust. Clar, aquesta és una cervesa, per exemple, que sí que li notes, A veure, deixa'm provar. sí que li notes l'amargor des del principi i els llúpols, però al final és molt suau. M'agrada. Està bona. Està bona, no? Per mi és la... Bé, de fet, Brewdog és de les més grans de tota Europa. I són... Però aquesta que la fan a Barcelona, aquesta, de Punk IPA. O No, aquesta crec que la fan a Anglaterra. no tenen, aquí no tenen per embotellar. No, Em sap que eren d'aquí. no sé, Vale. jo crec que no. Molt bé. Doncs, si et sembla, escoltem una cançoneta. Va, posa alguna de crim i després obrim la segona. Vale. Doncs, si et sembla bé, escoltarem la cançó de Caiguda Lliure, que és el CD que han tret fa poc i que es diu el CD com... M'agrada perquè et documentes molt per ser...
Els Sí. podcasts. Em documento a saco, saps? I això, el CD es diu Para nostra que esteu a l'infern. Doncs vinga, va. Escoltem Caiguda lliure. Veig el guió canviat, últim full esborrat. Dono voltes sobre coixisso, aquí odiant a llet. Potser és que m'he fet petit, potser és que ell s'ha fet gran. L'alarma diu que és tard, el meu diu al mirall. Quiero entre cabells negres i blancs, però aquí estic, mirant un reflex trist, o potser és que m'he fet gran. Vaig enviar la merda, projectes neutres, propòsits fabricats pels que fabriquen cadenes. I en la foguera que colva a l'esquena, potser no n'hi ha per tant, un grapat de cendra em fa entendre que vull viure, caiguda lliure, crema l'última pàgina del llibre. I al final, apropant-se contra el cap, o potser és que s'ha fet gran. Entenc que jo només vull viure, caiguda lliure, cremant l'última pàgina del llibre. I al final, cada cop el veig més clar, potser és que s'ha fet gran, o potser m'aixafa el cap. Lligat a peus i mans, a un somni fet realitat. Apassigo més cops que dies, té un any i creu els dits, perquè això no acabi aquí, perquè això no acabi mai. A la merda, molts a reveures que només volien jutjar un somiador a la banqueta i esclafo contra el terra, futurs i promeses. I no hi caps aquesta maleta, em fa entendre que vull viure, caiguda lliure, cremar l'última pàgina del llibre. I al final, apropant-se contra el cap, o potser és que s'ha fet gran. Entenc que jo només vull viure, caiguda lliure, cremar l'última pàgina del llibre. I al final, cada cop el veig més clar, potser és que s'ha fet gran. Vull deixar aquesta vida avorrida menjant un frit tot el dia, un recoll, un motiu per agrair que em sento viu. Vull xavar-me claus arreu sota la pell, programar-me les mans mentre moro somrient. Avui som viu, demà no ho sé. I res, ara si vols obrim la Inguma, Obrim la Inguma i a veure que és la què segona tal. cervesa d'avui. I després fem la comparació de les dues, aviam. Vinga. El so de moment correcte. No ha fet Ja. Heiser. Tira la cervesa, aviam com ho fas. Està tirant una mica d'espuma, però que cau bé. Intenció, jo de moment un color una mica més fosc. Té un color una mica més àmbar. Això, Després em dius a veure si li trobes diferència en l'olor. a veure si li trobo diferències. Aquesta jo per mi és un poc més cítrica que l'altra. Sí. L'altra estava molt bona. I feia bona olor. A veure aquesta. Jo li veig un punt més d'espuma aquesta. No és espuma. Sí que olora més a cítrics, com dius tu. I el gust.
Per mi el gust és més... com més elegant, no és tan amarga com l'altra, entra més suau, Però al final potser que és una mica més amarga que però al l'altra. final apunta... es deixa anar més l'amargor que la Punk IPA. I aquesta cervesota, Mm? on la fan? Aquesta la fan a Navarra, els amics Mítica. de Mítica Crew. És una molt bona IPA, potser de les millors que he provat a nivell Sí, jo també. d'aquí, d'Europa. I no sé, a tu quina t'ha agradat més? Clar, tu pensa que estem comparant com la cervesa clàssica, com una de les pioneres i de les més importants d'Europa, amb una que realment sí que és artesana. Ja, t'haig de dir que avui em costa triar, Avui et costa triar, no? perquè la mítica l'havia provat abans i m'agrada molt. Sí que és una cervesa que molts cops estic a casa i em ve de gust de beure, però la Punk IPA també m'ha encantat. O sigui, la compraria també. Són dos molt bons representants d'IPA. Si tu vas a una fira artesana i demanes una IPA, et posen una d'aquestes dues, Està bona. No sé en quina et quedes tu. Jo em quedo amb la mítica, però perquè la fa el Jordan. jo potser em quedaria amb la Punk IPA. Perquè per un tema de consistència, potser. Perquè porten molts anys fent aquesta birra i sempre ha estat molt bona. I això potser és la cosa difícil, que tinguis un producte consistent al llarg del temps. També. Doncs la guanyadora d'avui, És Punk. IPA, de Brewdog. Molt bé. Doncs parlant de Punk IPA, doncs parlem del grup punk català que ho està patant a saco, que es diu Crim, que hem escoltat abans. Toquen des del 2011, són de Tarragona, tenen 3 CDs. Cada cop que posis una cançó diràs el mateix? Sí. Tenen 3 CDs, un que es diu ST, l'altre que es diu Blau sang, vermell cel, i l'últim, que és el que estem escoltant avui, que és Per a nostra que estem a l'infern, La cançó com es diu? que és la que més m'agrada a mi d'aquest nou CD, que és L'instint dels animals, que jo crec que és un temazo de que s'acaben els pantalons al terra. A veure, va. Escoltem. Els ocells avisant abans de temps que riullem com l'última tempesta. Ho vaig notar molt abans que l'últim batec, com els animals quan se'n van sanant el temps. Escrita aquesta carta perquè entenguis que a mi porta una merda el teu despreci. Avui tot just fa un any que ho celebro acompanyat
notícia S. Ara. notícia bona. A veure, què m'has portat? Avui és Tampotka. Tampoc, això que és una aplicació. Sí, és una aplicació que pots baixar. No... És una notícia que he trobat a una web molt guai que es diu Hola Doctor. Hola, doctor, jo ja no vaig al metge perquè tinc Hola, doctor. Clar, aquí pots consultar qualsevol cosa que et passi. No que portis els fills al metge, vas aquí i ja està. Ho consultes aquí. I la notícia, el titular és Tampotka, la moda de beber el alcohol por la vagina. M'interessa. Doncs es veu que a Mèxic es porta una mica això. I és això, és molt fàcil. Tu què vols avui? Una mica de whisky, una mica de vodka? Bueno, no crec que les vagines tinguin la capacitat de distingir entre vodka i whisky. Ja, aquí la notícia fica és amb vodka, però jo crec que es pot aplicar amb molts alcohols diferents. Depèn del que tu t'agradi. I la idea quina és? O sigui, sucar el tampó en l'alcohol Sí, vas bé. i després... Els suques i els nois s'ho poden posar per l'orifici anal i les noies poden triar. Anal o vaginal. Sí. Què passa amb això? Doncs que l'alcohol s'absorbeix per la sang i puja més ràpid. Clar, però aquí a mi em sorgeixen moltes preguntes, per exemple. Si fas un cunilingus a la noia, Si fas un cunilingus a la noia, T'emborratxes? és un xupito? és un xubito o t'emborratxes. Això és una notícia... Però bueno, aviam, ho podeu provar, aviam què us sembla, però avisem que pot provocar laceraciones, que això és una paraula molt bonica que vol dir desgarrament, Que no és tan bonica. sangrat o escozor. Per la qual potser quasi millor beure's l'alcohol, no? No sé. Però bueno, els joves van a saco ara. Mira, sí, els diré Ja, per ja. aquí. No, Però aquests són nosaltres que els tallem les ales. Això són els millennials? No sé, és a Mèxic hi ha mil·lenni. Millennials mexicans. Tanto locos, eh? Que, bueno, I si t'ho fiques pel nas també puja? no ho sé, prova-ho. I aquí suca una mica un tampó, si vols. I si ho fas amb cervesa? Que la cervesa no té tant nosaltres alcohol. proposem, des del programa hauríem de fomentar aquesta pràctica però en Amb cervesa, cervesa artesana. que deu fer menys escozor, menys cremor. Veu local... Artesana. Com seria l'eslògan? Veu local... No et segueixo ara. Veu local, tàmpax local. Clar, ho has de fer amb un tàmpax Aquí això biodegradable. li hem de donar una Clar. volta, això. Tàmpax biodegradable, fet aquí, saps? De nostrat. Tàmpax de casa, cervesa de casa. Sí, xuques i tornes a casa amb l'ojete irritat, sempre està bé. No acabo de veure, eh? No ho sé, ja ho provarem, a veure. Doncs va, ho deixem amb la cançó Himnes contra el temps i esperem que us hagi agradat. Ens podeu trobar a l'Instagram, Instagram, @tastabirra, sí. I ho ja està. repetgem. I ja està. I ja està, sí. De moment això és tot i ara escoltarem Himnes contra el temps. Això és per tu, per tots els que hem cridat en el silenci de la mediocritat.